Som-hi amb la Meteo, gir del temps a Catalunya. Es tanca l'aixeta i torna la calor d'estiu. Aquest divendres serà un dia esplèndid, amb sol i mosques a tot el territori, cel serè en conjunt, molt de sol i només alguns núvols d'evolució al Pirineu i en punts de muntanya que no portaran pluja. El vent serà feble en general, de marinada a tot Catalunya, a la costa, i només una mica de tramuntana, que serà molt fluixa, a la comarca de l'Alt Empordà. La temperatura pujarà en conjunt, màximes ja que arribaran als 30 graus a molts pobles i ciutats de Catalunya. Això sí, al matí encara serà fresquet, amb mínimes de 10 a 20 graus, uns registres més propis del mes de maig, i per tant fareu bé exclusivament aquest divendres de vestir-vos com una ceba per capes, al matí amb màniga llarga i jersei, i després ja al migdia sí que estareu bé amb màniga curta i amb roba estiuenca. Anem a l'abans de previsió pels pròxims dies, un cap de setmana que serà radiant, tant dissabte com diumenge, un dissabte assolellat igual que divendres, amb pocs núvols en general. La temperatura tocarà sostre, màximes de 30-35 graus en conjunt, i per tant tindrem una calor canicular de ple estiu, i diumenge, com a novetat, sí que arribaran alguns intervals de núvols alts i prims que deixaran el cel enteranyinat, sense pluja, o com a màxim algun ruixat localitzat al Pirineu Occidental, perquè creixeran nuvolades en aquests punts de muntanya i el termòmetre començarà a recular una mica. Encara farà calor aquest diumenge i sobretot xafogó a la costa, per tant unes condicions excel·lents per si voleu anar a les platges a remullar-vos. I dilluns estarem pendents d'aquest possible canvi de temps que afectaria sobretot la meitat oest i nord de Catalunya, amb un augment de la nuvolositat que trencarà la monotonia dels últims dies, ruixats i tempestes a moltes comarques, sobretot de Lleida, quadrant nord-oest i el Pirineu, i atenció, amb alguna pedregada violenta que podria afectar Ponent i que deixaran alerta a la pagesia. La temperatura recularà una mica dilluns i després ja dimarts les tronades quedaran restringides en punts de muntanya i del Pirineu. Si voleu saber més informació la trobareu a la secció del temps del nacional.cat.